Per mi és preocupant la realitat de la segregació. És una de les realitats que Catalunya té pendent. És una situació de preocupació i de desesperació, no només dins del sistema educatiu, sinó fora. Les conseqüències que porta al llarg dels anys. Les conseqüències són de societats fragmentades entre uns i els altres, realitats poc visibles i després el desconeixement, l'augment de la xenofòbia, del racisme, de... Si tu no coneixes l'altre i l'única cosa que tu coneixes és a través dels mitjans de comunicació o allò que te diuen els altres, en si ja comences a desenvolupar com tot un conjunt de perjudicis, estereotips, cap allò altre que tu no coneixes. Si això es va pronunciant, al final el que tu acabes fent és la por a l'altre. I a la por a l'altre el que comporta és que l'extrema dreta doncs, vagi pujant. M'ha ajudat a saber que potser tinc moltes similituds amb diferents cultures que em pensava que no. Quan tu ets nen, no tens, no? El racisme aquest que... No, tu ets diferent, tu no vull que estiguis amb mi perquè ets diferent. No ho tens. Això ho alimenten unes altres coses, que això és un altre tema, no? Però quan t'estàs relacionant des de ben petit amb persones que no tenen la mateixa realitat, després tot el que hi haurà seran similituds, independentment que tinguis moltes diferències de vida, de realitat, de forma de relacionar-te. Però t'estàs acostumant a estar amb persones que són diferents i que, per mi, és una riquesa. O sigui, estar amb persones que són diferents a tu, per mi, és una riquesa. Els infants interactuen, els infants no saben de racisme, no saben de diferències. Jo vaig a una escola d'infants, de primària, i tothom es relaciona entre si. És el món, és el sistema, els que realment els classifiquen. Jo era petit i vaig anar allà i, òbviament, la por del principi. Però un infant, un adolescent, no té prejudicis, no té estereotips, no té aquesta concepció del racisme que hi pot haver intrínsecament o extrínsecament en una persona. Seria molt avorrit estar amb persones que sempre són semblant a tu, no?